Bona nit, arrenquem setmana, arrenquem aquestes entrevistes després de l'informatiu del vespre i avui ens volem acostar cap al festival Pepe Sales, que arribarà d'aquí no gaire aquest mateix mes a partir del dia 22 i que s'allargarà fins al 9 de febrer. Com sempre, arribarà ple d'activitats i avui en podrem tenir un petit tast de la presentació amb tot el contingut que es farà la setmana que ve, però tenim amb nosaltres Lluís Llamas. Primer de tot, gràcies per ser aquí. Encantat, home. Codirector del festival Pepe Sales, conjuntament amb la Consol Ribas, les dues ànimes primigènies, diguéssim, del festival Pepe Sales, però jo crec que ara hi ha molts planetes, diguéssim, no?, que volten a Lluís i la Consol per fer possible any rere any. Primer de tot, serà el 15è, després li demanaré una mica de concreció. Sí, aquesta és la 15a edició. Que ja són forces edicions per un festival, bueno, més instruït pel voluntarisme moltes vegades, bueno, no? Bueno, per un nen seria poc, per un festival comença a ser important, sí. Què suposa arribar en aquesta 15a edició? I sobretot, un cop quan mireu tots els noms que heu anat repassant en aquests 15 anys, aquests autors de culte. Bueno, la veritat és que és un punt de satisfacció, no? Que tampoc vol dir res, perquè esperem poder-ne fer més, no? Vull dir, però és un punt de satisfacció d'haver creat una línia i poder-la mantenir, no? Gràcies també, doncs, a vosaltres, gràcies a la gent que hi participa, gràcies a tothom, a les entitats, als ENS, a l'Ajuntament. I, bueno, és una satisfacció, res més que això. Abans de començar l'entrevista deia que la gent se l'ha fet molt seu, aquest festival, i que és participatiu. Què té Pepe Sales que permet això? Que els ciutadans el sentin seu, que hi participin, que tinguin ganes que arribi una edició rere una altra? Hi ha gent que participen des de la primera edició. Que per exemple, l'equip tècnic i després gent com l'Albert Serra, el cineasta, que no ha fallat mai a cap edició. Hi ha uns quants que participen des del principi, algun any potser no ho han fet, però llavors això ha creat com una mena de pinya que s'activa amb les dates del festival. Llavors hi ha també tota una feina de preparació del festival, sobretot pels nous vinguts, els nous arribats, les noves actuacions, en el que se'ls ensenya d'entrada l'esperit del festival, quin és l'autor, perquè no sigui una cosa d'entrada i sortida, vengo y me voy, no? Llavors aquí hi ha tota una feina preparatòria, es fan reunions, es fan sopars, es fan mitges festes, es fa... Llavors, com que tota aquesta gent participa desinteressadament, o sigui, l'empeny que hi posen i l'il·lusió que posen, vulguis que no, és molt diferent, no? Quan estàs a un lloc per la paga o quan estàs a un lloc perquè realment t'engresca. I a més, exacte, si t'immerseixes, quedes immers una mica. Aquí tenim aquest cartell, que aquí ja podem saber qui serà la protagonista. Jo crec que és una protagonista que derivarà cap a molts altres activitats que veurem després. Maya Angelou, primer de tot, qui era? Qui era Maya Angelou? Maya Angelou és un autèntic fenomen, és una dona que americana, que neix al gueto, violada als 5 anys, en fi, totes les dificultats que pugui tenir una persona de principi de segle passat. I aquesta força de temperament i de talent i de superació aconsegueix fer-se artista, publica una biografia que és el número 1 de vendes als Estats Units, té una feina com a activista pels drets civils i per la paritat, col·labora amb el Malcolm X, el fundador de les Panteres Negres, amb en Martin Luther King, viatja a Àfrica i es fa molt amiga de Nelson Mandela, i manté tota la vida, fins al final fa el discurs d'investidura, un poema a la investidura d'en Carter, fa un poema al 50 aniversari de les Nacions Unides, és a dir, és una persona que del no-re és capaç d'assolir l'èxit absolut en un país com els Estats Units. Nascuda el 1928, la gent la situï a nivell temporal, que no eren els anys fàcils, diguéssim. No, en absolut. Sinó tot el contrari, es havien de fer molts passos, i va ser aquesta lluitadora. Una mica pel que ha definit en Lluís Llamas com era Maya Angelou, ja ho sabem, però per què heu triat la Maya? Hem sabut qui, i ara una mica la pregunta és el per què. Volíem fer una... Saps que el festival cada any intenta no només agafar una obra poètica, sinó també agafar un espai dins la història i fer una projecció d'aquesta història en la nostra pròpia, no? Per fer una anàlisi després de tot plegat. Aquest any, Consol Ribas tenia entre cella i cella fer una poeta negra. Però, esclar,
ha volgut que fos una poeta negra que triomfés, perquè hi ha algunes que han acabat malament, que han tingut una mala vida. Volíem presentar la imatge d'una triomfadora, perquè creiem que els col·lectius de la gent negra, en aquest moment, amb tot el que ha succeït últimament i el que està passant, mereixen sortir una mica triomfadors. Ja sortir, perquè hi ha talent, hi ha projecció social, hi ha també l'aspecte demogràfic, no els podem ignorar. I tenen unes aspiracions que no estan colmades per ni aquí ni als Estats Units. Han passat molts anys. Ella, la seva lluita va permetre que fos reeixida, no? És a dir, amb aquest reconeixement, amb Premis Grammy, com sí, deia, sí. No? Amb les seves llibres autobiogràfics amb milions d'exemplars venuts. Però això, encara avui dia, no? Allò, un color de pell marca massa. Sí, precisament nosaltres, clar, al començar a organitzar el festival, ens trobem amb que volem col·laboració i fem una captació d'artistes negres. Artistes negres d'una qualitat excepcional, que venen de Barcelona, alguns venen de Banyoles, venen de Salt, i que no estan presents a la programació de cap festival, ni a les actuacions aquestes programades per ajuntaments del segon trimestre. No hi ha actuacions d'aquesta gent. Molts d'ells actuen a l'estranger, perquè hi ha alguns que tenen qualitat, realment. Llavors, aquí, al contactar aquesta gent, ens trobem amb el tema, ells diuen, bueno, sí, aviam, aquesta senyora és afroamericana, però nosaltres som afrodescendents, som els afrocatalans. És una quarta generació de gent nascuda a Catalunya. Aquí encara no se li reconeix el fet que siguin catalans. La gent els pregunta, però tu d'on ets? I això els ofèn enormement. És a dir, llavors nosaltres hem començat una mena d'estudi també per nosaltres i per projectar en el festival de la idiosincràsia d'aquest grup social, no? I ens trobem que hem de corregir moltes coses en el llenguatge corrent, per exemple, són coses. Sí. I després considerar aspectes de que aquesta gent són escolaritzats, tenen vivenda, són ben atesos, però a arribar a l'adolescència es troben amb molts de problemes per continuar amb els estudis, per accedir a llocs de treball que els hi són vetats només pel color de la pell. O pel cognom, o pel color de la pell, no? Una mica sí, tot plegat. No. Sí, sí. Concertar entrevistes per telèfon i quan arriben al lloc de la feina diuen no, ho sento, però no pot ser. I després també una cosa que és molt greu, que és el tema de la vivenda, l'accés a la vivenda, perquè això consolida la figura del gueto. Ells mateixos a Salt ja li diuen el gueto, eh? I aquí hi ha malestar. I bueno, ja aquesta gent s'ho porten bastant bé, però els que vindran a partir d'ara no és tan segur que s'ho portin tan bé i que tinguin tanta paciència. I veurem. L'estructura, no demano gaire més, diguéssim, perquè sé que en pocs dies es fa la presentació, però l'estructura del festival es manté com és habitual? Sí, l'esquema és el mateix, és a dir, és una exposició de pintura. Hem anat a buscar pintors africans, també. Hem hagut d'anar a Barcelona, perquè aquí n'hi havia molt poquets. Les performances, el cinema, la conferència, el festival, la gran gala que es fa recreant poemes de l'autora, i llavors hi ha un festival de curtmetratges i el dia del final hi ha un debat obert amb quatre ponents que es posaran tema i on es presentaran segurament tots aquests col·lectius d'afrocatalans que són bastant reivindicatius i promet ser un debat calent. A més, aquest any, l'any passat es va poder celebrar, ho comentàvem una mica abans de començar l'entrevista, perquè ja no recorda gaire bé quin es va poder fer de manera allò molt diferent al que és habitual. Vosaltres, més o menys, vau poder celebrar-lo amb força normalitat, però suposo que aquest any, malgrat que l'evolució de les dades no acaba de ser del tot bona, que pugui encara respirar una mica més de normalitat. Bueno, és que, carai, jo crec que ja hem après a navegar una mica en aquesta situació desgraciada que estem vivint. L'any passat era més complicat per tot plegat. Però, bueno, ja es va fer la reproducció en streaming, aquest any també es farà, però vull dir que estem més avançats, ara ja estem més preparats, i jo crec que aquest any
se podrà celebrar presencialment i amb bastanta normalitat. Com és d'esperar. No sé si ens pot desvetllar alguna sorpresa que tinguin prevista per aquesta edició, per aquesta quinzena edició, o si ja tenen al cap quina pot ser la setzena, la dissetena o la divuitena. Bueno, sempre es va pensant en properes edicions, però sí. Fins passat el festival no s'acaba de definir. De vegades triguem un període 3 de mesos, que és la Consol Ribas la que decideix. Però jo crec que la gran sorpresa aquest any serà que la gent de Girona podran veure unes actuacions impensables per nosaltres, d'una qualitat tremenda, i després amb una força i unes ganes que posen, i és tot aquest col·lectiu que combinarà precisament també amb molts dels artistes que són ja habituals del Pepe Sales, i es vol fer aquesta barreja, aquesta fusió, no? Una fusió de cultures, mai més ben dit. I tant, sí, sí. Doncs Lluís Llamas, codirector del festival Pepe Sales, com dèiem, es presentarà la setmana que ve, començarà a partir del 22 de gener i fins al 9 de febrer, doncs, hi haurà aquestes activitats que ja li són habitual en aquest festival d'art independent. Gràcies per haver-nos portat ja un tastet del que serà aquest Pepe Sales d'aquest 2022. Gràcies a vosaltres, i a Girona. Doncs ja ho saben, tots atents, la setmana que ve podrem conèixer tots els detalls d'aquesta programació amb aquesta Maya Angelou, aquesta americana, afroamericana, nascuda l'any 1928, en què la seva lluita va aconseguir l'èxit, però que, com explicava en Lluís Llamas, aquests col·lectius d'afrocatalans, que veuen que segueixen tenint molts problemes, i estem parlant pràcticament un segle després, no? Que a vegades ens suposem que hem trencat moltes barreres i a vegades encara tenim moltes muntanyes per seguir pujant per poder-les superar. Demà tornem a més entrevistes, serà després de l'informatiu. Gràcies per ser-hi, bona nit. Thank you.